també recordem l'absència destacada d'Andrés Iniesta, un altre home que tampoc pot participar en el partit d'avui. Del bate, Alexander Bolotko, i no tenen en certa l'hora de... Ben posicionats, esperant a robar per sortir ràpid. Ha perdut la pilota, Sergi Roberto la recupera, però Luis Suárez, aquest és Dani Alves. Alves veu tot sol Neymar, Neymar és dins l'àrea, prova de retallar. Continua Neymar, per rebre la cama! L'aturada de Sergei Černý. Tot sol, aquesta passada de Dani Alves, ha fet la jugada individual i ha acabat xutant. La superioritat de Jordi Alba i al final tira Neymar. Provava de combinar Neymar novament amb Luis Suárez. Del bate, la juga Dani Alves, tot sol, la rebrà novament Neymar. Veurem si pot crear alguna acció d'atac. És escurat, entra dins l'àrea, continua Neymar, fora de l'àrea, aquest és Sergio, xuta fora! No està acostumat a provar el xut Sergio Busquets, un jugador. Poques vegades es troba amb aquesta tessitura, avui està totalment sol, fins i tot el veu com poc. Per entrenar l'equip, per conèixer els jugadors i al final per tornar moltes més ganes. Bartra veu a l'esquerra la presència de Jordi Alba, qui rep la pilota, xiula el públic, actiu el públic del Bate Borisov. En aquesta arrencada de partit han començat freds, just quan els equips sortien al camp, però a poc a poc van afinant el seu xiu. L'intent de centrada no li surt bé. Continua Luis Suárez, que s'ha fet mal el turmell. Se'l veu coix. L'àrbitre no és que no hagi assenyalat la falta, sinó que ha deixat continuar perquè el Barça tenia la pilota i veia possibilitats de treure'n profit. És Dani Alves qui continua jugant a l'esquerra, tot sol Jordi Alba qui la rep, però és Neymar, Neymar encara, Neymar continua, Neymar la cedeix, ara sí cap a Jordi Alba, farà la centrada, el de l'Hospitalet, el cop de cap de Sergi Roberto, la pilota bombada, la toca amb el puny, brou, mal. Gran joc, la pilota al Barça des del corna, amb Neymar Júnior al seu costat, Dani Alves reclamen distància respecte als dos homes que proven de tapar el llançament d'aquest corna, el pica Neymar cap al punt de penal, el cop de cap, a corna! A l'altre costat i amb l'altra cama. Amb la cama esquerra, que no és la seva hàbil. Pica el corner Neymar, jugada assajada, Munir, Černý, oh. Sergi Roberto no ha aconseguit encertar-la, Luis Suárez, oh. Novament corna. Jugador més interessant d'aquest equip. I això que és el davanter suplent, perquè el titular, Rodionov, està lesionat. Neymar la rep encara, però territori blaugrana. Aguanta la pilota Neymar, fa una passada entre defenses, arriba Luis Suárez, haurà de fer la jugada individual. Continua Suárez, prova de retallar, s'ha equivocat. Ara en la sessió enrere, i amb... molta activitat. Luis Enrique ara li diu vigila, agafa-t'ho amb calma. Pilota per Neymar. Neymar cedeix la pilota per l'arribada de Jordi Alba. Jordi Alba davant de Poliakov, fa l'intent de centrada, pilota rebotada, arriba Dani Alves. Cert, contra l'Atlètic de Madrid. Vinga, doncs que recuperi ràpidament Sergi Roberto, que Luis Enrique el necessita. En tot cas, evidentment, l'home que l'ha substituït també és un home de garanties, tenint en compte que Ivan Rakitic aparent. La juga Neymar. Neymar combina amb Sergio. Sergio Busquets cap a Jordi Alba. Alves i Alba, eh? Això vol dir que Neymar, aquí el veiem, rep al mig i Munir també per deixar tot el carril a Jordi Alba. Pilota per Neymar. Neymar combina amb Rakitic. Rakitic canvia el joc, obrirà... Bernat, que en els àrbits se'ls ha de marcar molt bé el reglament. Quan dones lloc a la interpretació pot succeir qualsevol cosa. Al mig del camp és Mascherano, qui combina amb Sergio Busquets. Aquest cap a Neymar, la baixa amb el pit. L'11 del Barça, l'aguanta el brasiler, continua encara Neymar, pressionat, ha de tocar-la enrere, jugant Jordi. És Neymar, que entra des de l'esquerra, pel mig Luis Suárez, a la dreta Munir, totalment sol, continua Neymar, Munir sol, Neymar s'embolica una mica, encara continua el brasiler, la tocava d'esperó, cap a Luis Suárez, en zona perillosa, Jordi Alba de primera, la busca cap a Neymar, a l'interior de l'àrea, punt de relliscar, tot i així se l'endú, pilota a l'interior de la petita, per Černý. Posició de gol, de moment, però 26 minuts. Obrint cap a Jordi Alba, de primera la toca per Neymar, la controla Neymar, se l'endú amb un bon detall d'aquells que tant agraden. Baixa la pilota Nikolić d'aquesta primera meitat. Amb domini clar del Barça, també amb alguna ocasió. I ara sí que l'àrbitre s'endú la mà a la butxaca per ensenyar una targeta groga. Poliakov, oi? Sí, sí al lateral dret. Lateral dret. Els campistes, lesió importantíssima pel que fa a la categoria de qui la pateix, d'Andrés Iniesta. Sí. I Rafinha, sobretot. I Rafinha, evidentment, amb una... lesió per tota la temporada. Home, no sé el que pot... Ha tingut una oportunitat claríssima. L'envia cap a Neymar. Neymar amb Luis Suárez. Aquest la torna pel brasiler. La rep Rakitic a l'interior de l'àrea. Ha aparegut. Miracle. Juga la pilota Jordi Alba. 34 minuts de la primera meitat. Falta el golet.
La té Neymar, fa filigranes, una, dues, intenta entrar cap al mig, la toca cap a Luis Suárez, aquest provava de tornar-li, aguanta Suárez, veu Jordi Alba, farà la centrada cap a una zona boníssima, llàstima. No hi... Baixava a rebre en posició de central, quan ell és al mig centre, és el que ha d'aguantar la posició i deixar que surtin Bartra, Sergio Busquets i Piqué. Atenció a la combinació, la frontal de l'àrea, ho provava Jordi Alba, amb un toc d'esperó, apareix Bartra, xuta Bartra! Fora de casa, és el Barça qui ho torna a provar. Amb Rakitic cap a Jordi Alba, creua la línia divisòria del terreny de joc, l'envia per Neymar, enganxat a la banda esquerra, davant d'ell dos homes, ho prova Neymar, combinant amb Jordi Alba. Neymar, tancat a l'esquerra, recupera Poliakov. Sergio Busquets, recuperació providencial en zona perillosa, Neymar retalla, Neymar xuta, ha topat el cos de Milunovic. Tancadíssim el bate. És Neymar, posa la directa, continua Neymar. Neymar combina amb Rakitic, l'agafen. Atenció a la pilota a l'interior. I l'àrbitre que diu que és... Veu Neymar, arrenca, Neymar, posa la directa, continua Neymar, encara Neymar, encara Neymar, fora! Solitari Neymar Júnior. La pilota desviada a l'esquerra de la porteria de Sergei Cher. Mira, Alba, la carrera que fa per buscar la superioritat. Clar, si el Barça aconseguís guanyar, em posaria 3 de diferència pel mig. Pilota per Neymar, obrint cap a la banda esquerra, Luis Suárez combina amb Neymar a l'interior de l'àrea, novament Suárez, línia de fons, pilota enrere, corna. El brasiler, ben a prop seu hi ha Munir, no sé si això vol dir que ho provarà de picar en curt, finalment no, que el corna Neymar cap a la petita, el xut. Amb el cap ha estat Stasevic. Apareix Sergio Busquets per robar la pilota. Atenció al contracop del Barça. Amb Neymar. La juga cap a Rakitic. La prepara, xuta. Oh. Gol! Un autèntic canyar. Ha rebut la pilota. L'ha preparat. Ha tingut... Xut de Rakitic, que acaba... pràcticament entrant per l'escala que la tenia el Barça, decidit deixar continuar la jugada. El Barça que ja guanya tot el que no ha pogut fer en 45 minuts. Robant la pilota cap a Luis Suárez, la toca per Neymar, la protegeix, la trepitja, l'aguanta. Neymar entra dins l'àrea, oh! El que ha provat, una ruleta a l'interior de l'àrea, la lluita, però de Luis Suárez, incansable, aconsegueix endur-se-la. Finalment, Alba, Sergio, Neymar l'aguanta, la toca... És Busquets qui prova de combinar amb Dani Alves, la rep a la dreta, el lateral blaugrana, Neymar l'engalta! Fora! Tal com li queia Neymar, l'ha engaltat amb la cama dreta i la pilota ha sortit desviades. Lamenta Neymar. Jugada d'aquells xuts que si van a dins... Alves li porta. Pilota que juga al Barça, Sergio Busquets l'envia cap a Neymar, sol a l'esquerra apareix Jordi Alves qui rep la pilota. Aquí tenim el lateral... Català jugant la novament cap a Neymar, Neymar retalla, Neymar finta, Neymar continua, Neymar aguanta, Neymar la posa a l'interior de l'àrea, l'ha pogut treure el defensor del bate, s'avança Mascherano, la roba, continua Mascherano veu a l'interior de l'àrea, Munir! Jordi Alba, Sergio Busquets amb Neymar que apareix pel mig, Neymar per Alba, Alba prova de fer, no se sap ben bé què, però mira... Ja hem comentat que a l'inici ja Suárez ha anat a pressionar una pilota de l'atac, i bueno, i ara torna a tenir, com no ha perdut mai, el control de partit i estic segur que buscarà el segon. Ho prova ara Neymar, entrant des de la banda esquerra. Luis Enrique diu als companys, acompanyeu-lo, aneu cap allà. Neymar cap a Rakitic, com amb la jugada del gol. Rakitic la rep a l'interior de l'àrea, la lluita. Munir! La PM apretant la sortida de pilota a Mascherano, que la juga cap a Neymar. Neymar amb Sergio. Sergio buscava una passada ràpida, se l'endú Neymar. Neymar a punt d'endur-se-la. No ha caigut, hagués pogut fins a Sergio Busquets, no ha arribat a tocar-la. La baixa... El conjunt bielorrus, bona combinació entre Neymar i Sergio. Oh, Sergio, el que acaba de fer el detall, llàstima. Està fent un partidàs. Per darrere arriba Rakitic, és qui rep la pilota a l'esquerra, Neymar. La toca el brasiler, l'home que avui du guants. Aguanta Neymar, Neymar cap a Rakitic! Gol, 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 gol. Victòria. Després d'aquesta fantàstica jugada, la passada Neymar excepcional i davant la sortida de Cherny, Rakitic, que ho ha fet fantàsticament. Una altra molt bona contra del Barça, molt ràpida, molt bona conducció. Per... És la seva primera temporada de blaugrana i ha destacat també, Lluís, el paper de Neymar. Sí. L'altre dia inflant-se a fer gols i avui... En la que estan i el que intenten fer per ajudar l'equip.
Juga la pilota Neymar, s'està preparant un altre canvi a Can Barça, entrarà Gumbau, marxarà Sergio Busquets, la lluita precisament és de Busquets, que se l'endú amb el cap, la toca per Neymar, que ha tornat a fer un gran partit. De crac, juga Neymar, retalla una altra, continua Neymar, se'n va, cau a terra, no hi ha falta. No ha pogut. L'envia per Rakitic, protagonista amb els seus dos gols avui. Rakitic a la frontal cap a Neymar, l'home que li ha fet les assistències. Mascherano, Rakitic, Sandro, prova un moviment. És com si es descosís l'equip, eh? Home, és el... Mare meva, que acaba de fer carnit. Baralla. Fins i tot el públic del bate ha fet com una aprovació per l'entrada lletjíssima. Sí. Tothom ja té ganes de... anar tirant cap als vestidors, eh? Ha tornat, a la trompada, Neymar. Escolta'm, Bayer jugant novament, Neymar. Neymar la trepitja, l'aguanta, continua Neymar. Neymar jugada cap a Luis Suárez. No ha aconseguit passar finalment. D'aquest home que veu en saluda els diferents futbolistes.